Castelldefels ha acollit la presentació de la 13a edició dels Premis Delta a les millors iniciatives empresarials. Els ajuntaments de Castelldefels, Gavà, Viladecans, Sant Boi i el Prat de Llobregat s'han reunit en una roda de premsa celebrada al Saló de Plens de l'Ajuntament. Per nosaltres és un orgull acollir aquesta sortida a la convocatòria d'aquesta nova edició dels Premis Delta. La veritat és que forma part de l'estratègia compartida entre els diferents municipis de fer moltes coses de manera conjunta per situar el Delta al mapa. Això també es suma a la tasca que fan en el dia a dia les diferents regidories vinculades al recolzament a l'empresa. Per tant, no es tracta d'una convocatòria puntual, sinó d'aquest acompanyament que fem per ajudar aquestes petites empreses a que es consolidin. I aquests Premis Delta el que permeten és visualitzar en aquests primers anys el que aquestes empreses estan desenvolupant d'important pel nostre territori, creant ocupació. L'objectiu de la convocatòria és el de fomentar i premiar la creació, el desenvolupament i la consolidació de noves activitats econòmiques a la zona del Delta del Llobregat i de donar suport i recolzament a les iniciatives empresarials. El objetivo es premiar el esfuerzo también de las pequeñas empresas que tenemos en nuestra ciudad, ¿no? Que gracias a ellas también fomenta la ocupación, que para nosotros es primordial. Se premia la innovación, se premia la sostenibilidad. Que haya emprendedores que todavía apuesten por crear empresas es algo importante. Creemos que es una gran motivación para ellas y el ayuntamiento tiene la obligación de alguna forma reconocer que están trabajando y que lo están haciendo bien. Els Premis Delta es presenten en una convocatòria bienal i estan emmarcats dins un conveni de col·laboració signat pels 5 consistoris de la zona Delta. El termini per a la presentació de candidatures és del 27 de febrer al 31 de març. Creo que tenemos un municipio muy importante donde podemos tener un gran tejido empresarial y creo que la gente se va a animar y si no somos nosotros que tenemos que ir a buscarlos. I amb la incorporació aquest any, que tots els municipis comptaran amb un premi, per tant es reconeixerà la tasca de cadascun dels municipis. També serveix de motivació per a aquestes empreses, per l'esforç que estan fent en aquests moments tan difícils de portar endavant una emprenedoria, una empresa nova, amb els temps que corren, que sabem que no són dels millors. Per tant, esperem que moltes empreses s'apuntin a aquesta convocatòria i que puguem premiar moltes iniciatives innovadores.